La població d'Isona ha celebrat aquest passat diumenge la 11a edició de la Fira Boletus. Aquesta fira pretén fomentar la recolecta i el consum del bolet, un producte típic i arrelat a la comarca. La gent hi participa molt, sobretot. Tenim sort d'això, que la gent hi participi. Evidentment que les entitats que ens toquen, pel que ens toquen, pues, hi participem i apoyem. Però si no fos per la gent, per les penyes, per l'associació de comerciants, inclús pel col·legi, per tothom que s'hi implica molt, i això fa possible que sigui la realitat que tenim avui. L'encarregat d'inaugurar la fira va ser el president de la Diputació de Lleida, Joan Renyer, que va signar el llibre d'honor de l'Ajuntament acompanyat de l'alcalde. També hi eren presents el president del Consell Comarcal, Joan Ubach, el diputat Xavier Pont i els regidors de l'Ajuntament d'Isona. Renyer va destacar la importància d'aquest tipus de fires i activitats populars i tradicionals com una mostra de la identitat de la comarca del Pallars Jussà i va fer referència a les prop de 130 fires que celebren a les Terres de Lleida. És una fira organitzada i viscuda per tot el poble. Aquí participa tothom. Hem pogut veure en aquesta acte d'inauguració que des dels nans i nanes de l'escola, de l'ASER, fins als nois i noies, fins a totes les colles i penyes que participen en aquesta fira, i això és una mostra de la riquesa que tenim. L'alcalde d'Isona va exposar a Renyer la preocupació del territori pel que fa al pla de camins, que afecta les carreteres que porten als nuclis habitats de la comarca. Estem col·laborant amb ells, amb Isona i amb tots els municipis, per atendre i mantindre el nivell de serveis que mereixen els ciutadans, i més enllà n'hi ha un, que és reiteratiu a Isona també, que és l'aspecte del manteniment de camins. En aquest sentit, la Diputació ha ficat ja a disposició dels ajuntaments 1 milió d'euros al pla específic per tal d'atendre les urgències en aquest manteniment de camins. Un dels actes centrals de la fira ha estat el concurs Boletus, on hi van participar un total de 8 penyes formades per veïns i veïnes del poble i de la comarca, així com particulars. També es va fer una cercavila amb la mascota gegant Boletus, amenitzada per la colla de diables Lopeirot de Tremp, i on hi van participar també els nens i nenes de l'escola ESO d'Isona. Un altre dels actes ha estat la mostra gastronòmica de cuina amb bolets. A la tarda, l'escriptor pallarès Pep Coll va presentar a la població la seva darrera novel·la, Dos taüts negres i dos de blancs.